Vale, doncs ja hem obert les inscripcions al Petit és Dansa, que són tots els tallers de formació, és tota la formació, de fet, destinada a nens de 3 a 11 anys, que fem doncs, amb motiu de l'Es Dansa del Festival Internacional de Música i Dansa de les Preses. No? Aquest any és la 8a edició d'aquests tallers i obrim les mateixes inscripcions que hem tingut els darrers anys, que són fins a 460 places, que són aproximadament unes 115, 110, 120 places per dia. Una de les novetats d'aquest any, quant a les inscripcions, és que si fins l'any passat les inscripcions particulars només es podien fer un dia de tallers, aquest any obrim a que es puguin apuntar nanos individualment durant tota la setmana a participar de tots els tallers que es faran aquí a l'ESDANCET. Els tallers seran des del dimarts 20 al divendres 23, són 4 dies de tallers, que comencen a les 10 del matí i acaben a 12:45 del migdia. La inscripció per dia i per nen és de 2 euros, per tant és molt simbòlica, i cada dia treballaran 3 tallers. Els dos primers amb les companyies internacionals que estan aquí a l'ESDANCET, en els quals doncs, arribaran a conèixer fins a fer un taller, per exemple, de taiko japonès, que és el tambor i és la percussió tradicional japonesa, per tant coneixeran i podran practicar la percussió japonesa, fins a danses de Suazilàndia, que és a més a l'Àfrica Austral, al costat de Sud-àfrica, danses de Macedònia, de l'illa de Pasqua, de Perú, per tant tindran tot un ventall de dansa i de música també, no? d'arrel tradicional d'arreu del món. I l'últim taller cada dia ens ho faran Marboleny i Estocat del Bolet, amb música en viu, per tant, i que serà com una espècie de taller ball-concert per conèixer i per ballar doncs, diferents danses tradicionals catalanes. I pel que fa a l'ESDANCET, doncs són els tallers de dansa tradicional per adults i és una de les novetats d'aquest ESDANCET 2013, i és que l'any passat va ser la primera edició, que ho vam fer motiu del 30è aniversari del festival, i hem cregut convenient que havia tingut molt bona acollida l'any passat i que era hauria de ser un dels pilars fonamentals del festival, i que per tant no volíem que quedés simplement en una celebració d'aniversari, sinó que li hem volgut donar aquesta continuïtat i fer aquesta segona edició en aquest 2013. És això, és els tallers de dansa tradicional per adults, es faran del 20 al 24 d'agost. Hem obert ja les inscripcions, que es poden fer visitant la pàgina web d'Es Dansa, www.esdansa.cat. Allà us podeu inscriure als tallers, que tant ho podeu fer a través durant tota la setmana, de dimarts a dissabte, o també per dies, vale? Es pot fer una inscripció completa o només per dies, i també es pot fer a través de l'allotjament oficial de l'ESDANCET, que és la Casa de Colònies de les Preses. Doncs també hi ha una opció per tothom que vulgui doncs, passar tota aquesta setmana a les Preses, a la Casa de Colònies, amb la resta de participants dels tallers. Aquest any els tallers són un total de 26 hores de formació, de 26 hores lectives. En total són 13 formadors o mestres que ens ensenyaran tot de diferents danses tradicionals, i estan bastant amb el mateix esquema que hem estat treballant l'any passat. Com a novetat, no es faran a la carpa ESDANCET, sinó que es faran a dintre de l'espai de dansa d'arrel tradicional, que reuneix, ens sembla, per la quantitat de gent que hi participa, les millors condicions per poder fer els tallers. I en quant al contingut dels tallers, doncs hi tindrem des de, com vam fer ja l'any passat, tots aquests estiraments i preparació del cos per posar-nos a ballar, o aquesta relaxació del cos que es fa cada dia als principis i als finals del tallers. Aquest any seran la Teresa i en Lluís Calduc, que són els directors de l'Esbart Ciutat Comtal de Barcelona, que ens explicaran doncs, com ells treballen el cos doncs, per preparar-lo i per relaxar-lo després d'unes quantes hores de dansa. El monogràfic d'aquest any, si l'any passat el dedicàvem a les jotes, aquest any està dedicat al seguici popular i festiu de les festes de Santa Tecla de Tarragona. I cada dia hi haurà un taller dedicat a una de les danses tradicionals que es ballen en el seguici de la festa major de Santa Tecla de Tarragona, des del ball de cerculets, els balls de bastons, els balls de turcs i cavallets, el patatuf, el ball de valencians,
Per tant, tindrem aquí la gent de l'Esbart Santa Tecla a Tarragona, que són els que han recuperat totes aquestes danses i que les porten al carrer cada any per Santa Tecla. Al mes de setembre, doncs, tindrem aquí ells mateixos que ens ensenyaran i ens faran ballar totes aquestes danses. I n'hi tindrem moltes més, des de les més properes, amb en Josep García i la Joana Vila, que ens ensenyaran danses de la Garrotxa, amb en Joan Naspleda, que ens farà una sessió de ball folk, el mateix Lluís Calduc i la Teresa, que ens treballaran diferents danses com el ball de Cascavells, on ens aniran també a treballar el cos amb danses més de creació, i fins i tot, pels més atrevits, doncs, tindrem danses Kofifi de Suazilàndia, o el tap dance, que és la dansa irlandesa, i per tant aquesta dansa celta i de tap dance d'Irlanda, danses de l'illa de Pasqua de Rapa Nui, danses afroperuanes amb la companyia que ens visitarà aquests dies de Perú. Per tant, tot un ventall, doncs, per, com dèiem l'any passat, que era el lema dels 30 anys de festival, que volem fer ballar i ballar més que mai, doncs, que aquest 2013 hi tornarem. Doncs, bueno, tant Les Dansa com el Petit Es Dansa són, doncs, tota la part de formació i de participació de Les Dansa, i animar a tothom, tant a nanos, nens i nenes que vulguin participar del Petit Es Dansa, les inscripcions estan obertes, i també a tots els adults que vulguin venir a ballar en tots aquests tallers de dansa tradicional que farem durant tots aquests dies amb motiu de Les Dansa, doncs animar-los tant a petits o grans, que realment, doncs, la gent, vista l'experiència tant del Petit com Les Dansa, la gent s'ho passa molt bé, i animar-los, doncs, que formalitzin aquesta inscripció i vulguin venir a ballar aquest Es Dansa 2013.